L'ocupació franquista a tots els barris de la ciutat, entre els quals el de les Corts, va significar la ruptura amb la Barcelona catalanista, republicana, laica, i la foscor i la repressió es van instal·lar arreu de la ciutat. Gràcies a la mostra inaugurada ara a l'espai expositiu Les Corts, ens podem atensar al dia a dia d'aquests homes i dones en el context del primer franquisme del 1939 al 1945. Una vida quotidiana marcada pel nacionalcatolicisme espanyol. L'exposició ha permès desenterrar molta documentació inèdita als arxius de la nostra ciutat. Per exemple, doncs, expedients de la repressió contra els funcionaris de l'Ajuntament de Barcelona, processos molt dolorosos en el qual s'havien inclús arribat a condemnar funcionaris perquè havien col·laborat amb activitats de difusió de la cultura catalana. En els plafons s'explica com la particular configuració del barri permetia la concentració de la majoria d'edificis militars de la ciutat o com la presó de les dones de les Corts va ser l'espai de reclusió femenina més important de Catalunya durant el primer franquisme. Situar-nos en aquella època i reflexionar. Jo crec que aquesta exposició, com les altres que fem aquí, són una invitació a la reflexió, també serveixen per explicar allò que mai no havia estat explicat, hi ha peces que mai no s'havien vist. Fins al 28 de setembre es podrà visitar. És una de les quatre mostres temàtiques que desembocaran en la macroexposició al Castell de Montjuïc, al gener de l'any vinent, 75 anys després de l'entrada de les tropes franquistes, un pas més, en definitiva, per recuperar la memòria històrica de la capital catalana.